ai de les espases, ai de matar. Atacat de sang, tota la plana. El foc, sofrent, t'ha socarrat el rostre. Ai, qui et veu, queda mut, ves a planes. Fugir has vist els habitants de Col. València meua, terra desgraciada. Els monuments, enderrocs del destí, com tu, ciutat, s'afonen. Ara que em sent recitant per als savis, senyors que amb goig i estima la poblada. Tu ja no ets tu, València, tu ja no ets tu. Ja no hi ha cases a les teues cases.